d'inventor res. Va haver, sembla que jo era regidor de Cultura, hi va haver una trobada internacional de gegants a Matadepera. No recordo l'any, això, Joan, com que és un estadista, segur que ho sap. Doncs hi va haver una trobada internacional de gegants a Matadepera que n'hi havia més, a la Riera, n'hi havia més de 200. Me'n recordo quan va venir un d'Àustria, que el portaven 4 persones, era grandiós, jo sí que era un gegant. I vam anar 4 d'aquí Cubelles i vam dir, ostres, això estaria bé fer-ho a Cubelles, una trobada de gegants. Estaria molt bé poder-ho fer a Cubelles. I doncs així va ser com es va començar, perquè d'arrel de la trobada internacional de gegants a Matadepera, doncs és allò que ja tindrem ganes de fer-ho a casa. I doncs va començar així això, i llavors doncs vam dir, home, si hi ha els gegants també hem de tocar la gralla, que no tenim grallers. I amb l'Antonio i el Manyo i el Pufa i jo doncs vam comprar 3 gralles i l'Antonio amb el timbal i vam començar, encara que fos a tocar el gegant del Pi, doncs ja vam començar la primera trobada de gegants. I llavors, doncs, quan s'acabava la trobada de gegants, coca en ceba, perquè també creiem que la coca en ceba era una cosa d'aquí, la coca en ceba, i va començar així, i ara, doncs, no sé quants anys fa, Joan, que es fa això. El 85. El 85. Va parlar precisament d'això, de la primera trobada de l'any 1985. Sí, doncs va ser arrel de la trobada internacional de gegants de Matadepera, que vam dir, home, això estaria molt bé fer-ho a casa. I des de llavors es va començar. I ha anat passant molta gent i encara es va fent. I aquesta trobada que dius va ser exactament el 29 d'agost de 1982. I això de Matadepera va ser l'impuls no solament aquí a Cubelles de la revifalla dels gegants, sinó també a nivell de Catalunya. Fins i tot, doncs, la majoria de molts pobles que els tenien abandonats, altres que no en tenien i en van construir de nous. I amb un llibre sobre el Joan Amades, el que el va escriure, comenta que tota aquesta revifalla, aquesta imatgeria nova que va sortir a partir de la primera trobada internacional gegantera, que va ser a Matadepera amb motiu de l'estrena dels gegants d'aquella població, però la van estrenar així molt gran. A partir d'aquesta trobada, també el 1982 que hi va haver el Congrés de Cultura Catalana i també la participació dels gegants al Mundial de Futbol que es va celebrar a l'estat espanyol aquell any. Doncs a partir de llavors, el que diu el Ramon, es va anar revifant tot, i aquí a Cubelles vam arribar al 1985, que per cert, llavors vaig passar jo a ser el regidor de Cultura, el 84, em sembla que era. Va ser una sort per Cubelles. Però la trobada aquesta, a part de tot aquest moviment que hi havia dintre aquest context de recuperació de l'activitat gegantera a nivell del país, doncs aquí a Cubelles també la trobada de gegants va venir per un cantó per aquest moviment que hi havia, però per l'altre també, si recordeu, per l'estrena dels nous gegants. Els gegants estaven bastant fotuts, tant la roba, que estava feta bastant molt bé, com la condició dels gegants. I l'estructura de dintre, que era de fusta, que pesava molt. Sí, això potser va venir després. Sí, igual que el Charlie. La primera trobada va ser... Que el gegant de Charlie el va fer Joan, amb l'Albà. La primera trobada va ser arran precisament d'això de l'estrena dels nous vestits. I per donar-li més relleu van dir, hòstia, podríem fer aquí una trobada de gegants, i així va ser com va començar. Qui va fer els vestits? Doncs mira, jo he portat el llibre per no deixar-me ningú. Home, la Margarita els repassava. Mira, no voldria deixar ningú. Els gegants, per un cantó, van ser restaurats perquè, a veure si recordeu, l'Isidro, potser se'n recordarà més, i potser tu, Ramon, hi havia una senyora que vivia a Mastradé, que estava casada amb un suís, que era basca, que es deia Bacarne Busquets, i el seu marit era de cognom Batell, em sembla que es pronunciava així, i els dos es veu que tenien manetes i van arreglar la part dels gegants que estava feta molt bé. I per altra banda, les modistes... L'estructura. Sí, bueno, l'estructura més que res l'estructura, la part de fora, diguéssim. La part de fora que estava... No, el vestit no, la part del gegant... I llavors les modistes, encapçalades per la Maria Josepa Vidal i la seva ajudant, que és la tieta Margarita, doncs van fer els vestits nous. Va col·laborar també l'Anna Maria Hernán, que l'Anna Maria Hernán ja havia participat amb la vestimenta dels gegants quan van ser inaugurats, quan van ser estrenats el 1958.
Llavors he portat el llibre perquè no em voldria deixar ningú d'aquestes modistes que a menor o major mesura hi van participar. Aquí amb el llibre aquest, que parla dels nous vestits, doncs mira, diu que els van anar a buscar al carrer de la Boqueria, en una botiga que es diu els Magatzems del Pilar, i diu que per cosir els vestits van utilitzar 14 metres de doble amplada de tapisseria per a la geganta. I la faldilla feia 5,2 metres d'ample i per al gegant 12 metres de vellut. I a part de la Maria Josepa Vidal, l'Anna Maria Hernán i altres... I la Margarita Urpí, les altres modistes col·laboradores van ser l'Anita Alba Giral, la meva mare, Maria Urpí Avinyó, la Rosita Fontanal Sill, la sogra del Ramon, la Maria Pedro Avinyó i la Mercè Rovirosa Ferrer. I això que deia, també en parla aquí el llibre, de la Becarne Busquets de Boitei, que era originària d'Euskadi, que venia bastant sovint pel Casal de Cultura, que també era una alumna dels cursos de català que llavors s'organitzaven allà al Casal. Aquesta senyora havia estudiat Arts i Oficis a Bilbao i va participar en la restauració dels gegants. Una mica és això. I aquella trobada, doncs, hi va haver, comptant-la de Cubelles, 7 colles. N'hi havia 3 d'aquí del Penedès, hi havia els de Vilanova, els de Sant Pere de Ribes, i ara no me'n recordo quin altre... Els de Sitges? Els de Sitges. Els de Sitges hi havia Sant Joan d'Espí, Castelldefels i Sant Sadurní, i els de Cubelles. I la sortida es va fer allà a la plaça de la Creu, que es van fer la cerca a Vila del Poble, i la coca aquesta en ceba, a diferència dels següents anys que es va fer al carrer, es va fer un sopar, però em sembla que no era coca en ceba el primer any. El primer any es va fer un sopar, es va convidar a les colles geganteres allà al Cafè Armacol. Es van fer allà dintre. Llavors ja el següent any sí, ja van fer la coca en ceba al carrer davant del Casal de Cultura, que això va durar molts anys, i la sortida va passar a ser... Llavors ja van travessar la carretera. I clar, la gent de la carretera de Vall deia, escolta, que a nosaltres també ens agrada que passin els gegants. Van començar el primer any, el segon any de la trobada de gegants a la plaça de l'estació, després allà a la Rambla, van també a la concentració, i després ja durant molts anys allà a la plaça dels Pobles d'Espanya. A mi m'agradaria també que parléssim una miqueta dels geganters. Sí. I la gent que preparava això de les coques, perquè això no era com els últims anys, que tu anaves i t'ho portaven, no, hi havia tot un procés d'elaboració d'aquestes coques. Teníem de tallar la ceba i tot allà que saliu. El Joan Puigferrer, anaves allà i pelaves les cebes, et foties un tot de plorar. Sí, oi? Dic de plorar perquè és que tenies allà totes les cebes... Era tot un moviment amb una participació. Hi havia una gran participació de la gent. I de començar parlant dels gegants. L'ànima dels gegants era, el primer era el Llaveries i el Salvador Fonoll per descansi. Exactament. I llavors deia parlant de Matadepera. Allò de Matadepera va ser algo fora en sèrie. Jo hi era i tinc filmat. Va haver un gegant del Japó, que anava amb unes rodes, amb uns timbals. Després hi havia un, no sé on cada dia era, també anava a les rodes. Hi havia bandes de música, hi havia uns d'allòs que eren tots vestits de ferrer. Que eren allà a Perpinyans, allò va ser alguna fora de sèrie. Hi havia president de la Generalitat també. Doncs clar, I allà va ser la festa... Al final ho feia aquest torrent amb un vent que feia... La riera de l'aiguat de Terrassa i Sabadell. Sí, home, aquell lleig de les inundacions. Allà va ser la festa més gran que s'arriba a recordar. La festa que vam fer després de fer el dinar, després del dinar, vam començar a engrescar totes les colles, vam vindre allà i tots junts allà cantant per sobre les taules. Però tu, Pep, la trobada que devies disfrutar més devia ser la de Cervera. I aquesta que dius tu, això que dius, que disfrutàvem, tu a Matadepera no hi vas anar. La primera, aquesta, del 82, que parla ell. Devia ser la del 83. No, la del 82 va ser aquesta de Matadepera, que va ser, diguéssim, el Congrés de Cultura Catalana del... La trobada d'aquesta Matadepera va ser, diguéssim, la base que va impulsar tot el moviment. I això és cert, tu del Llaveries i el Salvador Fonoll, que molt descansin, però abans ells se'ls va recuperar, perquè... Mira, si anem així el procés històric, la Matadepera, a més a més, va ser la tercera sortida que havien fet els gegants en tota la seva història. La primera va ser a la festa del Mercè de l'any 59,
Després no van sortir fins a l'any 1975 a Sant Pere de Ribes, amb una trobada que hi va haver, i després només sortien aquí a Cubelles per la festa major i prou. Arran d'això de Matadepera, llavors ja se'ls va requerir perquè sortissin a altres festes del poble, el Carnaval i d'altres. I llavors sortien el Ramon i aquesta colla. Però abans d'aquest, entre Matadepera i la del 1985, n'hi va haver una altra trobada, que tu, Ramon, hi vas anar, que va ser una trobada del 1983, a l'octubre del 1983, a Montserrat, que aquí en aquest llibre que l'estem repassant, i surt el teu Ramon, el Pau, el teu fill, que es va fer l'autocar des d'aquí a Cubelles i es va anar a Montserrat i van pujar a Montserrat, els gegants van pujar a Montserrat. Tinc un record d'aquesta pujada a Montserrat, de la música que van fer una sardana i la tinc a casa, que la va fer mossèn Albert Tauler, que jo havia conegut. Sí, aquest llibre està recollit això. I després del 85, que jo recordi tu, és el que saps totes les dates i això, perquè jo no... El 85 em sembla que es va fer, el primer cap de colla va ser Joan Llevadia. Sí, això sí. Que sí? Perquè fins a llavors hi va haver-hi... Sí, va agafar el Joan Llevadia. Sí, la figura del cap de colla no hi era i llavors es va agafar el Joan Llevadia. Fins a mitjans dels 90 o així, va ser el Gregori Ocano. Molt bé. El Gregori, no? El Gregori Pau Descansi. Hem parlat de les tallades cebes. Jo tinc apuntat així que l'any 88, el 89, cada any anava a collar cebes. Primer anava a l'hort del Pufa, el Pufarrell, allà a l'hort, a buscar les cebes. Però després allà fora hi ha Llevaries, el Romagosa, el Llevaries de Madonna... Era Sebastianet. Sí, van una colla. I el Xic. I llavors, com una curiositat... I que després vam anar amb el Poc, allà a casa del Poc, al jardí del Poc. El Gratx. Després ja vam anar dins del magatzem del Poc. Com a curiositat, el Juan López, que era un manetes, en pau descansi, que va tallar amb allà així, xat, després de parar les elles, va fer com un estris així, llavors li va fer sas, i coi la mar de vello. Jo més o menys va fer l'any 84. Després, això ho podeu mirar com va agafar això dels gegants, l'agrupació Baix Populars, i aquells van dir, oi, tanta feina per allà, llavors sé que vam trobar ceba congelada i ho portaven allà a cases i allà. Jo tinc una fotografia de com pelàvem cebes. Després ho vol veure. I una vegada que van fer la coca en ceba, que no hi posaven la cansalada, només hi posaven la botifarra. Hi va haver alguna vegada hi va haver algun Sí, fall. hi va haver algun, però no és igual, o sigui, és perdonable, no? Però tu explica la trobada de gegants de Cervera, va, Pep? Te'n recordes? Abans de Cervera n'hi va haver una molt important, perquè aquell any 1985 va ser històric, perquè després de la trobada aquesta d'aquí a Cubelles van fer una altra sortida, ara no recordo quin poble era, però sobretot, a l'octubre del 85, es va anar a Sallent, que aquell any també es va implantar el que és la ciutat gegantera de Catalunya, que cada any es anava a un lloc. I aquesta de Sallent, des del Casal de Cultura, vam organitzar un autocar que hi van anar 60 persones de Cubelles i va ser una festassa impressionant, perquè va ser la ciutat gegantera. I després una altra de les sortides, el que passa que aquí hauríem de dir que normalment amb tots els que venien a Cubelles se'ls tenia de tornar a la visita. Exacte. I per això ja va començar a sortir més, perquè els tractes eren a tornar a visita. Els que venien els hi tenies de tornar a la visita. Sí, perquè si els que no li tornaves la visita, llavors cobraven la... I això de la ciutat gegantera, la Generalitat va fer un aparell de gegants, el treball i la cultura, exactament, que vam anar també a Montserrat el 88. I el que feia aquell any, la ciutat gegantera, tot l'any tenia aquells dos gegants allà. Els gegants el van estrenar el 88 i també es va anar des de baix, Monistrol, fins a dalt, i van estrenar els gegants aquests, el treball i la cultura. Jo els tinc en petit, els tinc. És que abans els gegants, o sigui, es feia, per exemple, a Cubelles, pagaven a les colles que venien de fora. Sí, després ho feu tot. Llavors van arribar a un acord a l'Ajuntament amb la colla de gegants i allò ens van dir, bueno, doncs en lloc de vosaltres feu l'intercanvi
I llavors va ser quan es van començar a fer els intercanvis amb els altres. Si fa no fa sortir al mateix preu, perquè Clar, perquè a la sortida hi havia el camió, un autocar, tots els geganters i tal, i el camió de l'autocar ja era quasi... Però bueno, estava molt bé perquè llavors doncs, hi havia la relació aquesta i, Però era molt i més maco la gent. perquè estaven tot ple de gent. Aquí a Cubelles jo recordo que sempre venien a les trobades que anaven dels gegants, sempre hi anava la Maria Rosa Fonoll, la mare de la Maria Rosa, en pau descansi, son pare, la mare, l'Amèlia... Hi anava molta gent. Hi anava molta gent d'aquí, molts acompanyants. molta gent d'acompanyants. Parlant de les coques, l'any 2005, això abans es feia, havia fet a plaça Mercat. Després, allà, i l'any 2005 van fer la plaça davant de l'Ajuntament, del Centre Social. Aquell any es van despistar el de cases, poso sal, van posar sal i unes coques no podien ni menjar de salades. I va fer un despista del casa, veu que aquí la part feta, vale, i això va ser el 2005. Llavors, això Nosaltres devíem fer dolces. de trobades jo n'hi ha moltes. Jo n'hi conto unes quantes. Per exemple, el Serral, el Bisbal de Penedès, Girona, Guissona, Reus, Prat de Llobregat, Clariana, Masquefa, Matadepera, Calafell, Cunit, Arbós, Vilanova i moltes Cervera. altres. Aquests que me'n recordo que hi he anat. La de Cervera. Cervera, Saps bueno, per què? jo Perquè- estava mirant per allà. Que ho expliqui ell. Sí, vull que ho expliqui ell. Va passar, Ell Cervera. va portar el gegant al Pep. La Cervera, allà a Cervera em va caure Vas caure tu i el gegant. em va caure la geganta. La geganta. geganta. La geganta, jo sempre portava la geganta. La geganta Bum. era més alta i era més baixa, però pesava 10 quilos més, em sembla que eren 10 quilos o 15 quilos més, però era més baixa i llavors la dominava bé. Domines I passant bé. per aquells carrers, anava amb l'Andreu, Sí, l'Andreu també. Francesc Andreu, Falseto. Era un carrer adoquinat i anava portava ell, i sabates de era xarol. un camí d'aquells adoquinats, estava Un carrer fot adoquinat. una ensapegada. No, que portava sabates de xarol. Quan me'n vaig donar compte que estava allà a terra, Sí, però va caure enrere, va quedar els gegants, Va caure. Parlant de trobades, van quedar els gegants d'això, però no, va ser... Eren molt maques perquè jo recordo totes les sortides i totes les d'aquí, Encara ho de són, Cubelles i encara ho totes les que són. es feien aquí a Cubelles, això, Encara ho són, hi havia maques, un ambient, però I que ara- era apoteòsic, la gent quedava meravellat i nosaltres els que portàvem els gegants i els que també fotíem una gresca. Però si veiessis l'any passat mateix la generació que hi havia aquí a Cubelles, Però, és que és impressionant. que sí, d'això, És impressionant, de veritat. Perquè, Parlant de- però és que parlant de trobades- totes les trobades, i la gent feies amistat, perquè anaves a un lloc, anaves a un altre, coneixies a la gent perquè ells venien aquí, tots hi tornaves. I quin any s'hi va afegir, a Charlie? D'això, i bueno, ja quan hi va haver-hi Va ser estrenat el 26 d'abril de 1987. Va ser la La Setmana primera Cultural. i va sortir per la trobada La de... troballa va sortir. I a tots Jo els també llocs, dic, també. i a tots els llocs que anàvem, que ens preparaven aquelles taules allà plenes de cervesa, vi i No te'n un recordes d'això? allò d'embotit, fotien unes safates allà d'embotit, de pernil, de xoriço, de llangolissa, de pa, bueno, i tots els d'allà a Cubelles, a la Casa Ololl, havies de demanar a veure qui era l'últim per poder anar a menjar, perquè fotien taules, feien una taula per cada colla. Fins que al final, allò ens feien ja taules llargues, com fèiem aquí a Cubelles, que les fèiem a la plaça del Mercat, que allò que feies allà i servies la coca en ceba, però ja a cada taula hi cabien una colla o dues colles, depèn el d'això, però hi havia molta. Parlant d'això de les trobades, a Cubelles havia parlat de fer una trobada general com allà a Matadepera. S'ho va estudiar i si posem tot això aquí. I llavors va sortir el que van fer una trobada de Penedès i el Garraf. Que me'n recordo que aleshores hi havia la grupa i la presidenta era la filla del Pinyol per descansi. I això ho van fer a baix, cada grup que hi havia aquí, ho van fer a baix al carrer Mallorca. Allà ho van fer tot. I això que dius tu de menjar, jo me'n recordo que, no sé si era a Girona, que van fer una paella bestial. La paella gegant també, i allò, cada lloc feia les seves coses. Sí.
Doncs, ja, bueno, perdó, això que el llibre ja parla d'aquestes trobades de carrer Mallorca del Pureza. Les trobades Doncs tot. clar, aquí I les viu que el et quedaves, detallat. i les que et quedaves a dinar allà normalment sempre feien una paella, tu, hòstia, però una paella Cada lloc feia casa un Olla semblava un camp de futbol, allò. La trobada de gegants és que ha passat més de 30 anys i és que està molt viva, està molt viva. Sí, I jo que hi vaig amb els grellers i la disfruto, és que és impressionant, és una És cosa que que la és falera, falera gegantera, bueno, i llavors això, Tan gras que i hi va. començaves a ballar i començaves. I aquí Però el Cubella, paisatge, encara la novetat, encara potser la il·lusió encara és més gran. No, és Sí, el que... que explica ell, tot Sí, allò. però a mi el que em motiva més és veure el president del Charlie que porta tots els xumets i veure la quantitat de canalla que hi ha és que et motiva molt, més que la falera o disputar jo, de veure tota aquella canalla que et miren els gegants i que se'n miren embadalits i això és el que, igual que els pastorets, la canalleta aquella que hi ha al davant, doncs allò és el que em motiva més a mi, la canalleta, vull dir, Quan no hi ha... estàvem aquí a la festa major, aquí a Cubelles, i veies aquella canalla, jo me'n recordo de un fill, el Pau, el Francesc, el Josep, El Jordi jo amb Pol. el Josep, amb el Pau i el Francesc estic a Lleida, estic allà, estem allà tots quatre allà a terra, i ells són uns marrecs, o sigui, no sigui gaire grans, però bueno, eren uns Per això marrecs, anàvem escolta, i junts. allà amb una il·lusió que tenien, però una il·lusió i a més els veies amb aquells ulls d'aquella manera perquè els espantaven, també, quan veien sortir els gegants, quan hi havia la canalla, Quan era molt petit, sí. quan hi havia la canalla petita, els veies allà que s'agafaven en son pare o sa mare, sobretot en sa mare, s'arrapaven allà perquè deien que veien allò tan gros i que ballaven i que aixecaves el vestit i sortia una persona d'allà dintre, aquella canalla, no sé, hi havia el Jordi, el fill de la Juani, el que després ha sigut el Home, ha sigut cap de colla i tot. ha sigut No sé si encara ho és. No ho sé ara, però hi havia el Jordi, a l'Abel, hi havia uns nebots que havien vingut de Madrid aquí amb una festa del... És una fotografia que hi ha I el veies que Joan la i la gent, seva i dona, veies que la gent i el Zidro disfrutava, i el Ricard. però disfrutava Hi ha una altra cosa, la canalla... Tornant que aquesta fotografia, ho dic perquè ho sàpiguen, que aquí hi ha el Després Joan, la el podem Llevadies, el Zidro, la dona del Joan i el Ricard. una cosa que també voldria comentar, perquè tornant a la trobada de 1985 i tot aquell moviment que hi va haver geganter, aquella trobada de gegants també va servir per una altra cosa, perquè la festa major petita va estar durant molts anys oblidada, que fins i tot no es feien actes, ni actes religiosos, ja no es feia ni la missa. no ho sabia. Els actes populars van deixar de fer arran de la Guerra Civil, però abans de la Guerra Civil, si coneixeu una mica el moviment que hi havia a Cubelles, la festa major petita ja era quasi tan important com la festa major gran. Fins i tot podien portar orquestres més bones, que no eren tan cares com la festa major gran, perquè abans la festa major... Perquè la festa major gran s'ajuntaven en No, tot però la festa major abans no la pagava l'Ajuntament, la pagaven les entitats. I el Círcul Covellenc, l'Aliança, contractaven... Clar, eren les societats les que contractaven i te sortia més a compte. El 30 de juliol. El 30 de juliol, però pas la festa major petita. Però tornant amb això, la festa major petita que estava abandonada, la van recuperar el 1983, van fer uns quants actes culturals. El 84 era una altra vegada, també molts actes també enfocats de cara a la canalla, però el 85, a més de la recuperació, diguéssim, que se'n van dir a la falera gegantera, també aquesta trobada de gegants va servir per potenciar la festa major petita, perquè la festa major petita, tot i que s'havia recuperat el 83, no passava desapercebuda, però, ostres, què és això de la festa major petita? Però a partir de la trobada de gegants, la festa major petita es va quedar catapultada. És que trobada de gegants, el sopar i les havaneres. I avui dia, festa major petita la identifiques, o és sinònim de trobada de gegants. El sopar i havaneres. Una festa major petita sense trobada de gegants no seria el mateix. Vull dir, és una cosa que hi ha, com a la festa major, que hi ha el ball de festa major, el castell de focs o la cercavila, doncs a la festa major petita l'element identificatiu principal és la trobada de gegants. Penso que això va servir, aquesta trobada de gegants del 1985. I després una altra cosa, el Ramon diu això que vam estrenar el Charlie el 1987 i va participar per primera vegada a la trobada de gegants aquell estiu. També amb les trobades de gegants de fora de Cubelles, el
Charlie doncs, va servir de seguida, ja no calia que postessin el cartell de Cubelles, i no, ja ve el Charlie, mira, aquests són els de Cubelles, ja sabien que aquells eren els gegants de Cubelles. Aquesta última sortida que van fer, que va ser aquí, em sembla que és Gràcia, a Barcelona, que van fer el primer gegant inclusiu, que es va fer el vaixell, només hi va anar el Charlie. Només hi va venir el Charlie, van demanar el Charlie, i era el gegant inclusiu, tinc la fotografia, si voleu, està molt bé, el primer gegant inclusiu de Catalunya. I que era sempre va de dalt. És molt ben fet, de veritat, doncs, de Cubelles hi havia el Charlie, i el gegant que hi havia de Cubelles era el Charlie. Va estar molt bé. I a més, doncs miren, i m'he trobat amb alguna mare, per exemple, una noia que és de Tàrrega, que viu per aquí, i l'any passat, fa 2 anys, m'han dit de donar-li el xumet amb el Charlie, i no hi va haver manera. I l'any passat ja li va donar. Ja va donar i ja va estar. O ja l'has donat. Es feia servir... No, per això que dic que és viva, la trobada de gegants és viva. La trobada de gegants, el seu pa i les habaneres. És viva i només de veure la canalla que hi ha per allà és el que et motiva més. Aquest any ens hem de conformar amb això que estem organitzant. Aquest any és any de traspàs. Amb aquestes activitats que fem des És any de traspàs i supem que... No, Ramon, ens haurem de conformar amb aquestes activitats virtuals que fem dels Amics del Castell, com és aquest acte de... Sí, bueno, això és records, però... Aquí a Cubelles també ha donat molta vida, molta vida. S'ha fet conèixer també molt més, del que encara ho era, quan es van fer la cercavila Baix a Mar. La trobada de gegants, o el dia 30 de juliol, o sigui, quan la trobada de gegants, que feien a baix al passeig. La trobada de gegants... Era la festa major petita. La trobada de gegants que fem cada any, jo crec que un culminant al final és el ball de tots els gegants de la plaça de... La trobada allà, gegants, jo hi he anat amb els gegants allà baix a Mar. La festa major gran. La festa major gran, la festa major gran. I la ballada, al final de la trobada, que hi ha tota la ballada conjunta a la plaça de la Vila, allò és preciós. I després, si parlem dels gegants, quan parlem de la festa major gran que dius tu, fem el cercavila després, que allà a la plaça de la Vila, que ara se'ls toca l'escurçó negre i tothom balla i allò també és molt maco. Bueno, una cosa ja, suposo que ja se'ns acaba el temps. Ara el Josep al començar em deia, ja hem parlat dels gegants, del Joan Llavaries, del Sopa del Fonoll, aquests històrics, i el Ramon, el Pep em deia, quin és el geganter més antic que queda aquí a Cubelles? Home, penso en tenir un record pel teu sogre, pel Joan Martínez, que va ser un dels que va estrenar l'any 1958 a l'Adon. Sí, té 92 anys i mig, una cosa així. I es veu amb la fotografia de la revista... Joan Fiere, que havia fet de mosso que el Mansió Fiere. Escolti, després ja, per acabar una mica... Ell i el Salvador Fonoll. A Cubelles es van... I l'anècdota que tinc és que el net del Salvador Fonoll, que anava amb el ball de Pastorets i va dir, jo quan tingui 18 anys vull ser geganter. Jo vull ser geganter. I quan va fer 18 anys, és geganter com el seu avi. Va dir que volia fer geganter com el seu avi. Aquí a Cubelles es van inaugurar el 58, es van inaugurar els gegants, la Dona i l'Assumpta. El 54 es van inaugurar els caps grossos de la canalla aquí de Cubelles. Les festes majors, abans del 54, llavors què feien? No, venien gegants de fora, Venien gegants de fora. Ja es continuava la festa, ja es feia la festa de... Sí, venien gegants de Vilanova, de Sitges o els més antics. De Vilanova, em sembla que venien. Castells de fora, castellers de Nova. I els populars abans també venien tots de fora, fins que ja hi ha... Quan va començar el Reis Popular... Jo, doncs, ara, com que ja deu faltar poc per acabar, jo amb els geganters els animaria, els donaria un bon record pels geganters per l'esforç que fan d'anar amb les trobades i sort d'ells, dels geganters. Vull dir, si algú que tingui ganes de fer de geganter, que s'apunti, que això sempre van sortint de nous. Sí, però va haver-hi uns anys que hi havia molta falera. Però després, les coses... No, també en tenen, també la fa. Segueix, home, això segueix. Sí, home, però vull dir que s'hi poden anar afegint perquè és una colla que admet que hi hagi gent de miqueta de força
i una miqueta Ara d'estabilitat. és un goig que la cercavila i tot siguin valls Ah, no, aquí a sí, Cubelles. no, clar. I a més tens els gegants, els geganters, els grellers, tot és de Cubelles. Hi havia el Joan de Regidor, i jo recordo que havia anat a buscar amb colles de Sitges, perquè vinguessin a la festa major, i inclús els del foc, els dimonis, Sí. que vam estrenar. No, clar, abans de la cercavila la portaves a fora, De a mica en mica doncs ja portava la gent es van anar de fora. incorporant, es van anar creant els balls populars aquí a Cubelles i ara, bueno, la cercavila que hi ha, jo sempre he dit que per mi és l'acte més bonic de la festa major, Sí. indiscutiblement. Jo també m'agradaria saludar tots els de l'agrupació de les populars que fa que aquestes coses doncs, funcionin. I tu veus que hi ha la patera, que va pujant. Sí, l'agrupació de les populars de Cubelles va Tots ser aquells que de un salt petits- molt important. Tots aquells que de petits badaven ara són els que porten el pes. Ara. Sí. Són els que de petits estan espantats veient els gegants tan grans No, i després són no. ells els que el porten, no? Molt bé, Bueno, Suposo que l'any que ve, doncs, doncs l'any que ve tornarem a recuperar el ritme normal de les trobades de gegants i doncs, per molts anys ho puguem fer. I Bueno. això que vol dir que en parlem tant, saps què vol dir això, Pep? Que ens fem grans. Molt no hi pensis. Ell no. No hi pensis en això. No hi pensis en això, no? No hi penso, home. És igual. Molt bé, nois. Escolta, No, bona festa major Bueno, petita a moltes tothom. gràcies. Bona festa major petita a tothom. Vinga, bona festa major. Us haig de convidar.